Hola, sóc en Baltasar. Fa setmanes que estem molt ocupats llegint cartes i preparant els regals per tota la mainada del món. Però hem trobat una estona per gravar aquest petit vídeo per tu. L'ambaixadora Namir ens ha explicat que enguany t'has esforçat i que has fet tanta bondat com has pogut i que t'has portat molt bé a casa i que a l'escola t'està anant bé. És molt important que segueixis esforçant-te tant com ara. Sempre així. També hem llegit la teva carta. Cada any ens fa molta il·lusió saber coses noves sobre tu i veure com vas creixent. Hem pres nota de tot el que has demanat, però potser no t'ho podrem portar tot. Tingues present que sou molta canalla i que ens demaneu moltes coses i hem de preveure que hi hagi joguines per tothom. Que acabis de passar unes bones festes amb la teva família i recorda que has de seguir així durant tot l'any, que l'ambaixadora Namir sempre està atenta. Per sort, et portarem els regals com sempre. Un petó molt gran i una forta abraçada.